Salut, ciutats volgudes, València, Barcelona, com ja viu mil vos ves a los peus la mateixa ona, portant-vos les memòries de temps vells i llunyans. Jo a vostres fronts gloriosos done també iguals palmes. Los fills enyoradissos dels Berenguers i els Jaumes serem sempre germans. Un mateix cau tingueren en la materna soco. Els uns al separar-nos buscareu l'aspre roco i els altres acamparem en lo flairós jardí. Més sempre que els cors junta de nostres mans l'estreta, los pensaments s'envolen com au que al niu va dreta el vell tronc llemosí. Los pensaments s'envolen als temps en què la glòria en les daurades fulles de la immortal història donava per eixamples al món nostres records. Quan vers llorers brollaven lo Llobregat i el Túria, i a mostrar nostra llengua a tots los pobles llúria i marca a tots los cors. Roger, nostrom de ferro, Ausiàs, nostre poeta, glòria que l'un a l'altre s'uneix i que completa lo nostre distint geni, perquè sent tots germans, rius brolla per nosaltres de llet i mel la terra, i en ses dures mamelles vos va nodrir la serra dels antics laietans. Forts com los faigs i els roures nascuts en ta muntanya, de la mar Barcelona que tes muralles banya, tos fills en amples veles als vents feren captius, i ocupats nostres pares en més tranquil·les lluites, colliren a mans plenes les ensucrades fruites en los vergers ombrius. En jamai disputeu vos germans vostra corona, les dos podeu ser reines, València i Barcelona. La corbella és un sceptre lo mateix que el trident. Déu per a que al port tornen les vostres naus lleugeres i per a que net caiga lo gran les nostres eres envia el mateix vent. Sigueu, pui, sempre unides, de 100 pobles enveja, cascun segle que passe més ditxoses vos veja, i crescau en fortuna i en glòria sense fi, les mans fraternes juntes com conveades bessones, i sentades a l'ombra que a tu a les dos els dones, gloriós tronc llemosí.